El Día Escolar de la No Violencia y la Pau se celebra el 30 de gener desde 1964 a nivell mundial. Aquesta data va ser triada perquè coincideix amb l'aniversari de la mort de Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi, nascut a l'Índia, va ser un líder espiritual i pacifista que va defensar la no violència enfront de la injustícia i va ser assassinat per defensar aquestes idees. Una de les seves frases més conegudes és: "No hi ha camí per a la pau, la pau és el camí." És per això que avui, 30 de gener, els membres del Consell de la Infància de Gandia ens sumem a la celebració del Dia Escolar de la No Violència i la Pau a través d'aquest manifest. Aquest manifest és un símbol per a remarcar la importància del dret a la pau en el món. És el camí, com afirmava Gandhi. Amb aquest vídeo volem contribuir a promoure la cultura de la pau i la no violència entre la infància i l'adolescència. A través de la pau podem construir un futur millor per a les persones i també per al planeta. Viure des de la pau significa acceptar les diferències entre nosaltres, saber escoltar, respectar els altres i apreciar-los. Però fomentar la cultura de la pau no és només un dia de gener, sinó que és treballar dia a dia. Totes nosaltres treballem per a conviure en pau cada dia, en els nostres centres escolars i en les nostres famílies. Posem de manifest en les nostres actuacions valors com la justícia, la igualtat, la comprensió i el respecte als altres. La nostra intenció és promoure accions compromeses amb el planeta i la solidaritat mundial, tan necessària en aquests moments. Volem, per tant, que aquest dia no sigui un dia simbòlic, sinó una veritable reflexió sobre el que fem al Consell de Defensa de Gandia. La educació en i per a la tolerància, la concòrdia, el respecte als drets humans, la no violència i la pau són motius per a recordar el 30 de gener. Gràcies. La pau només significa absència de guerra. Hem de posar-nos en la pell de l'altre. Un món de pau és possible. No està tan lluny si entre tots i totes sumem esforços i voluntat cap a les persones més necessitades i vulnerables. No a les guerres, no a la fam, no a la violència de gènere, no a l'explotació infantil. Nosaltres no podem acabar amb tot això, però sí podem col·laborar amb la nostra actitud solidària. Hem de lluitar per aquest compromís basat en el respecte, en diàleg, la igualtat d'oportunitats i en la defensa dels nostres drets i llibertats. Cal recordar també que hi ha una estreta relació entre el medi ambient i la pau sostenible. Aquest tema ja ha arribat a les Nacions Unides i a la Unió Europea, on es discuteix sobre els impactes del canvi climàtic en la seguretat i l'estabilitat dels països. L'objectiu de desenvolupament sostenible número 13, acció pel clima, es fonamenta en la implicació de totes i tots envers el canvi climàtic. En aquest sentit, les Nacions Unides fan una crida a tota la societat perquè prenguem mesures destinades a fer front al canvi climàtic. Garantir la supervivència de la humanitat i la seva convivència pacífica és urgent que canviem la visió que tenim de la natura i passar a tenir-ne cura i considerar-la la nostra aliada. Per això hem dedicat una part de la nostra celebració del Dia Escolar a la no violència i la pau a l'emergència climàtica i la pau. El canvi climàtic és conseqüència de l'activitat humana i està amenaçant la nostra forma de vida i el futur del nostre planeta. Fent front al canvi climàtic podem construir un món sostenible per a tots, però hem d'actuar ara.
El canvi climàtic ocasiona amenaces clares per a la pau i la seguretat internacional. La pau només pot aconseguir-se si es prenen mesures concretes per a combatre el canvi climàtic. Els xiquets són la força motriu necessària per a aconseguir el desenvolupament sostenible i assegurar la pau mundial. Amb compromís polític i recursos adequats, els xiquets i xiquetes tenim el potencial de fer la transformació més efectiva per al món i així construir un lloc millor per a tots. Per tot això hem volgut commemorar aquesta data tan significativa de manera virtual, donant-li la importància que agraeix. Moltes gràcies a tots i a totes per la vostra atenció. Difoneu aquest missatge per a que arribi la major part de persones possibles.